Benvinguts al millor programa de bàsquet de Catalunya. Aquesta setmana us portem un 5 contra 5 ben farcidet de cròniques, tal i com us agrada. Començarem repassant el triomf de la penya a Lliga Challenge contra el Canoe per sumar la tercera victòria seguida. A la Supercopa, el Círcul acusa un mal començament i cau a la plana contra el Lloret, un dels equips més potents del grup. A Copa Catalunya veurem el que ens va deixar el superderbi entre la Minguella i els Maristes de Mar, dos dels equips més atractius d'aquest grup interessantíssim de Copa, amb victòria per la de Mar. Doble ració a la primera femenina amb un Penya B Manresa B, amb victòria l'equip verdinegre que les dispara fins a la segona posició i derrota de Llefià a Saïpcio contra la Vall d'en Bas. I viatjarem fins a Àusies per veure doble ració de Sant Andreu, a primera masculina en el derbi contra el Llefià, que va guanyar en el retorn d'Enyeso, mentre que la tercera femenina, l'equip dirigit per Albert López, va tombar la Minguella B. En la 24a jornada de Lliga Challenge, victòria per 20 punts de diferència de l'Unicaja sobre el Boet Mataró i més ajustada al Melilla sobre el Tenerife. El Paterna va haver de suar de valent per superar l'Alcobendas, mentre que la penya assolia la tercera victòria consecutiva a l'Olímpic per 67-56 sobre el Real Canoe. El Lima Horta va sorprendre el Leganés a casa seva per 50-61. El Zamora es va desfer de l'Alcáceres per un clar 74-56 i l'Ardoi va guanyar de 10 al Mallorca, mentre l'Estepona es va emportar la victòria de la pista del Piquen Claret. Líder és el Paterna, seguit de l'Ardoi i el Zamora. El Joventut ocupa la quarta posició amb 16 victòries. L'Estepona en té 15, 14 per l'Alcáceres, 13 per Alcobendas i Leganés, 11 per Real Canoe, 10 per Tenerife, 9 per Unicaja i Mallorca, 8 per Melilla, 6 per Piquen Claret i Lima Horta, i tanca la classificació el Boet Mataró amb 3 victòries i 20 derrotes. La penya sentencia el Canoe en el tercer quart i suma d'aquesta manera la 17a victòria de la temporada després d'imposar-se al conjunt madrileny a l'Olímpic per 11 punts de diferència. También aprender a acabar los partidos con buenas sensaciones, porque yo creo que al final nos relajamos un poco y tenemos que acabar el partido bien, con buenas sensaciones, sobre todo para afrontar el partido de la semana siguiente, que en este caso va a ser un partido duro. La penya ha fet una bona lectura del joc interior i Alima Dembélé i Fatou Pouyé, que duien 12 i 13 punts respectivament a la mitja part, van disparar la penya fins a una renda de fins a 16 punts abans del pas pels vestidors, amb el 47-31. Entre totes dues van aprofitar molt bé l'avantatge físic i de centímetres per carregar molt bé la pintura. Quan juguem contra Canoe és baixar una miqueta el seu encert, que per exemple en l'últim quart ha sigut molt alt, però hem estat molt bé els tres primers quarts a això, no? A tenir el ritme més o menys controlat, intentar parar les seves tiradores, el seu joc una miqueta doncs, que sembla que és anàrquic però que està molt ben estructurat. Jo crec que ho hem fet bastant bé en els tres primers quarts. Tots dos equips van estar negats en el tir de 3 i duien 2 de 16 i 2 de 21 en els primers 20 minuts. El Canoe es va posar en zona 3-2, però llavors va aparèixer la valenciana Lorena Segura per anotar 6 punts seguits des del perímetre i donar una renda còmoda a la penya amb el 54-34, que no va veure perillar mai més. Que llevo un par de partidos con molestias, entonces necesitaba un partido para volver a coger sensaciones y volver a sentirme bien, entonces personalmente contenta. Son posiblemente la plantilla más larga de la competición y nosotros somos un equipo de la parte baja, aunque estamos en playoff y estamos intentando luchar por meternos, pero lógicamente hay mucha diferencia entre las dos plantillas. Teníamos alguna opción si conseguíamos cambiar el ritmo del partido y jugar a mucho ritmo, pero es verdad que hay momentos en los que sí lo hemos conseguido, pero luego ellas son muy grandes, muy fuertes y ha sido difícil. El Canoe va maquillant els últims minuts amb 12 punts en el darrer període d'Inés Sant Roman per acabar amb 17 totals, però la penya ja tenia el maig lligat i va poder sumar la tercera victòria seguida sense haver de patir. A Supercopa de Catalunya, victòria de 20 punts de diferència del líder Esparreguera sobre el Martinenc, de 12 del nou bàsquet Olesa sobre el Cerdanyola i més ajustada del Jack Sant sobre el Barberà. El Ripollet va superar el Masnou Basketball i el Sant Cugat Negre es va desfer de Natació Sabadell. El Círcul va perdre de 20 en la visita del Lloret a la Plana, 48-68, i victòria contundent del Manresa B davant de l'Ipsi. Comparteixen lideratge Esparreguera i Jacsans amb 15 victòries, el Manresa B en té 13, el Lloret 12, 11 per Martinenc i Natació Sabadell, 7 per Sant Cugat, Círcul, Cotonifici i Ripollet, 6 per Nou Bàsquet Olesa, Cerdanyola i Ipsi, 5 per Barberà i tanca la classificació al Masnou Basketball amb 4 victòries per 14 derrotes.
11-48 era el marcador al descans en el partit entre Círcul i Lloret. Surrealista i massa exagerat el resultat pels badalonins per poder competir de tu a tu contra un equip amb el potencial dels verdinegres que no van donar cap opció als de Coro. Sabíem que el Lloret era un rival molt complicat, a més venia de guanyar a casa dels Axans, el líder. No hem sortit amb la intensitat que havíem de sortir, no? I bueno, ja s'ha vist que amb el marcador ho hem penalitzat ja des del principi. Si volem competir contra equips contra el Lloret, hem d'estar bé des del primer minut. De que ells estiguessin molt encertats, de que nosaltres no ataquéssim, de que juguéssim amb por. Amb ells els sortia, nosaltres no ens sortia res. De cop ens hem trobat que perdíem de 30. Però vull dir, que no havíem fet res per intentar solucionar-ho. Millor oblidar-ho. Un tir lliure d'Ethan Fernández va ser l'únic punt anotat pel Círcul al segon quart. El parcial va ser 1-20. El Coto va tenir una d'aquelles tardes grises i el Lloret no va tenir pietat. Un dels equips amb més potencial i amb jugadors que van estar a l'All-Star de Supercopa com Kevin Jerez. El base, nascut a Buenos Aires, és un malson pels defensors. Tot i el 1,80 m i escats, l'ex de Lanús va anotar 11 punts, mentre que Hugo Schotter va acabar amb 13. Al davant, el Círcul s'ho veia impotent i només tenien Ramon Gutzens amb 11 punts, el jugador que treia l'orgull per intentar fer l'impossible. O sigui, quan hem arribat a la mitja part, veient el menys 30 i pico que veníem, no quedava un altre, vull dir, treure una mica d'orgull, i és el que hem intentat. Llavors, veiem que realment apretant a darrere, que és el que ens identifica a nosaltres, la defensa, deixar els equips amb pocs punts, doncs és el que hem fet, i després a davant, córrer. Molt content, no comptàvem no patir aquí la plana, i al final, quan hem fet 20 primers minuts excel·lents, segurament dels millors de la temporada, també l'encert ens ha acompanyat molt, i en ells no. Sí, en Kevin és un bac. En Kevin, bueno, nosaltres ja fa dues temporades que el disfrutem, és un jugador diferencial, és un jugador, com bé has dit, amb molt de talent, i és molt atractiu per l'espectador, no? Perquè fa coses que no estem acostumats a veure, sobretot és un jugador molt generós, que fa millor els companys a nivell d'assistències, i això al públic li agrada, i al final per nosaltres és una sort tenir-lo. El Tourmalet del mes de febrer, principis de març, s'ha saldat amb 4 derrotes seguides pel Coto, que aquesta setmana tindran una nova opció i, a més, contra un rival directe com és el Barberà, ni més ni menys, això sí. El poliesportiu Can Serra, una pista complicada, però que servirà per posar a prova les aspiracions al Círcul, que ara mateix són 8ens classificats amb un balanç de 7 partits guanyats i 11 perduts. En la 26a jornada de Copa Catalunya, victòria de l'Argentona sobre el Vilatorrada, de l'Artés a la pista del Safa Claró, del Xot sobre el bàsquet Girona i de l'Upsa sobre el Mataró. El Vic va guanyar de 10 a la pista del Ciutat Vella i la Minguella va caure també de 10 en el derbi a Cases Gemes contra Maristes de Demar, 64-74. Per últim, el Claret es va imposar per 73-67 al Santa Coloma. L'Artés és líder amb 14 victòries, 13 per Argentona. En tercera posició està la Minguella, seguida de Claret i Vic. En sisena posició, amb 11 victòries, hi ha Maristes de Demar, seguits de Mataró i Ciutat Vella. 8 victòries per l'Upsa i Santa Coloma, 7 per Xot, seguits de Bàsquet Girona i Safa Claró, i tanca la classificació al Vilatorrada amb 2 victòries i 16 derrotes. Els Maristes de Mar es converteixen en la bèstia negra de la Minguella aquesta temporada. 3 partits i 3 victòries pels Alpati, l'última a Casagemes en un maig que va estar dominat pels Iñaki Torralbo. Hem guanyat les 3, però les 3 hem hagut de jugar molt bé per guanyar aquest equip, que segur que ha preparat el partit molt bé, que després potser en petit detall s'han encert, nosaltres doncs hem estat millors. Esquenes, situacions de rebot, transicions ofensives mal gestionades, males lectures d'un contra 1 amb perfils de jugadors que teníem clar quines eren les seves virtuts que no hem detectat bé. Sempre diem que volem una identitat, la volem mostrar o tenir-la per moments importants i avui hem sigut capaços de tenir-la. 8-9 era el marcador al final del primer quart i això va provocar algun badall entre l'exigent grada de Casagemes. Sort que el partit va anar agafant ritme de la mà d'un duel de pistolers espectacular. En un costat amb l'uniforme blau, Adri Carracedo doblant des del sènior B i que va acabar amb 23 punts, agafant galons en l'atac dels de Jaume Sala. Al davant, amb samarreta vermella, Nielsen, 23 punts també per ell. I el millor partit de la temporada amb el Copa a Casagemes, amb cistelles de tots colors, dedicades, com sempre, als seus incondicionals.
Nota curiosa que és tot just la primera vegada que juga a un dels pavellons més mítics a Badalona. Era el primer cop que jugava a Casa Gemma contra la Minguella i bé, la veritat és que bé. Venen amb mon pare i mon germà sempre, no es perden ni un i no, és un goig que vinguin els dos. Sabíem que ens farien zona perquè al final ells tenen aquesta veterania, però jo crec que l'error d'avui ha sigut no fer els bàsics que fem sempre, no jugar amb l'alegria, no? Amb aquest ADN Minguella, de córrer, passar-nos-ho bé, i crec que això ens ha portat a un ambient més crispat i tal, i no prendre les decisions que prenem normalment. Tot i ser el 2000, Joan Balada exerceix a veterà de jugadors com el propi Carracedo i Duri Estruc, que també van doblar minuts de qualitat. Tot i això, va ser un dels dies grisos per la Minguella, que no va trobar-se mai còmode al parquet, i a la qual li faltava l'espurna que ens té caracteritzada l'equip blau. És una responsabilitat que m'agrada. Ja quan vaig sortir a sènior ja tot just feia segona i copa i des d'aquell moment ja em vaig quedar fixa amb el copa. Són 7 anys, vulguis o no, començo a conèixer la categoria. En l'Adri està el Jon, està l'Uri. Estem fent un projecte perquè els joves es curteixin i el nostre pla seguirà igual. Al final, si no hem d'arribar a la part alta de classificació, que sigui perquè ens han fet fora, però nosaltres fins l'última jornada donarem guerra. La sort que tenim ara és que tenim una plantilla que realment suma. Suma avui un altre, l'altre dia van ser uns altres dos, i realment estem en un estat de forma que no tenim l'ansietat per fer les coses bé i sabem que el nostre moment arribarà. Crec que li dona molt de sentit al club, crec que li dona molt de sentit a la cantera, al senyor B, veure que la gent jove respon, i realment estem encantats. Són jugadors que fan molts entrenos, que fan dos partits, que a més ens rendeixen ja. Després del derbi de Copa, partidàs a primera amb un Minguella B badalonès que es va saldar amb l'equip de Pol Amigó assaltant Casa Gemma 38-60 i un partidàs coral de l'equip vermell que va tenir a Noé Albert i Roger Marcos amb 11 punts cadascun els més destacats, mentre que l'equip de Quim Solà va ser una setmana més Mario López, un dels més destacats, després acabar amb 9 punts amb 20 minuts de joc. A primera femenina, victòria ajustada del Tona sobre el Fontejau. El femení Osona va superar el Jet Terrassa. El Joventut va guanyar 12 al Manresa B, 58-47. I la Minguella va guanyar només de 2, 61-63, al Sabadell Bàsquet Vallès. La Unió Bàsquet Llefià, en canvi, va caure a casa per 47-62 davant de la Vall d'en Bas, mentre que el Bàsquet Neus va guanyar per només 2 punts a l'Argentona. Per últim, victòria del Sant Nicolau sobre el Natació Terrassa. La derrota de les terrassenques permet al Joventut B ser co-líders amb 13 victòries, 12 per Manresa B, 10 per Fontejau i la Vall d'en Bas, 9 per Argentona, 5 equips amb 8 victòries, que són Femení Osona, Sant Nicolau, Llefià, Minguella i Tona, 7 victòries pel Jet Terrassa, 6 pel Sabadell Bàsquet Vallès i tanca la classificació amb 5 victòries al Bàsquet Neus. La Penya B continua en plena velocitat de creuer i suma ni més ni menys que la cinquena victòria seguida primera. Les verdinegres tenien una prova de foc contra un altre dels filials top, el Manresa femení, però des de ben aviat l'equip baloní va marcar el terreny, conscient que en l'inici del maig estava la clau. De fet, van anar els 40 minuts per davant el marcador i la victòria va ser inapel·lable. Una valoració molt positiva, juguem contra un equip que estem empatats a la classificació, i hem fet una primera part molt bona amb ritme, molt bona darrere, molt bona amb encert, i a la segona part hem tingut inclús opcions de lluitar l'Everage amb elles, no? Que ja ens van guanyar de més, i està molt bé. La Penya és un equip molt jove, que té molt de ritme, de joc. El que sí que és cert que la primera part han estat ficar-nos 9 triples, em sembla que feia molt de temps que no veiem una primera part en lloc així en 9 triples, i a més alguns d'ells bastant defensats, intentant defensar. Això ens ha tret una mica del ritme nostre de partit. L'equip de José Carlos Suárez va començar la Lliga amb un 7-1 de balanç que les va disparar cap al lideratge. A les últimes jornades, però, han perdut una mica de frescor i pistonada i els últims 10 partits tenen un 6-4 de rècord a Badalona. A més, van acusar l'1-16 en triples, amb un llançament de 3 anotat per Jana García. Tot i que el Challenge jugava a la mateixa hora a la pista central, la Penya va poder comptar amb tota la rotació de jugadores i això es va notar. La màxima anotadora va ser Jana Canadell, amb 11 punts en 19 minuts. Canadell té una mitjana de 10,7 en els darrers 4 partits i s'ha erigit com la referent ofensiva de les Apol Amigó.
amb molta il·lusió i ambició per competir el més amunt possible, però sobretot per seguir millorant. No? Són noies molt joves, júniors de primer any, i la idea és aquesta, que segueixin creixent i millorant. Aquestes promocions també, que ja són júniors, algunes jugadores es coneixen també de categories inferiors i saluden, i és com una festa més del bàsquet, i esperem que aquesta rivalitat pugui ser per sempre i cada cop millor. És un equip que està allà dalt, que també té noies joves, que té un equip a Supercopa, entrenador conegut que porta molts anys en aquestes lligues, no? I aquests equips aquests partits són els que volen jugar. La penya jugarà aquesta setmana a la pista del Jet Terrassa, l'avantpenúltim classificat amb un balanç de 7-11 i amb 4 dels últims 5 perduts. Per tant, una grandíssima ocasió per la penya perquè pugui sumar la sisena seguida. La Llefi viu una tarda negra en el llançament, que les deixa sense opcions de poder competir contra la Vall d'en Bas. Les balonines van presentar una carta del 39% en tirs lliures, un 24% en tirs a dos i un 16% en triples. Una manca d'encert notòria que va passar factura a les Asaïrtxio contra l'underdog de la Lliga, com és l'equip gironí, que malgrat haver acumulat 4 derrotes seguides, ha guanyat ja a casa Gemes i a Llefià aquesta temporada. Nosaltres sortíem amb la consigna de que, bueno, Vall d'en Bas és un equip que està dalt, i teníem la consigna de tancar molt bé el rebot. Crec que és una feina que hem fet bé, però clar, hem fallat molt i elles, tot i tampoc estan molt encertades en el tir de dos, ens han castigat molt des de triple. Crec que ens han ficat 11 i això al final merma una mica els ànims per continuar defensant. Hem fet coses molt bé que hem treballat durant la setmana, hem carregat molt el rebot ofensiu, cosa que altres setmanes ens fallava. De fet, es veu reflectit, no?, que al final llancem 62 cops de dos. És molt en un partit. Però clar, no fiquem, llavors si nosaltres no fiquem, l'altre equip fica 11 triples. És el de cada setmana, no? Cada setmana ve un equip aquí, ens fot 11, 12 triples, nosaltres fem dos, bueno, pues és molt, molt difícil no competir així. Ja portàvem una ratxa de partits perduts i, bueno, hem pogut trencar aquesta ratxa. Crec que hem anat dominant el partit tota l'estona. Sí que hi ha hagut un moment que ens han apropat, però tot així la motivació de la mitja part, doncs, ens ha motivat i hem pogut seguir el nostre ritme. Més que res dir que ha estat més igualat, perquè crec que ja estem millorats el joc, sí. Perquè com ja portem bastants partits jugats, doncs tothom ha millorat. Aquesta vegada Inés Feliz va mostrar una versió més terrenal a la qual ens ha acostumat últimament i va quedar-se només, entre cometes, en 9 punts anotats. La Vall d'en Bas, encara amb l'etiqueta d'equip tapat, anava fent i acumulava rendes d'entre 5 i 8 punts a la primera part, disparades, això sí, fins al més 18 a l'inici de l'últim. Gran part de la culpa la van tenir Carla Cabanac i Lenia Ramos, amb 17 punts cadascuna. I és que amb la plantilla sencera recuperada al Carnaval d'Olot, la rotació d'Albert Grabulosa ha agafat molta profunditat. Bueno, vam estar practicant el divendres una mica la situació del Consell, ens va fer el partit a casa, i bueno, el resultat poder hagués estat més guai, doncs, una mica més de punts, però està bé. Estem molt contents perquè hem trencat una mala dinàmica, veníem amb aquestes ganes de trencar aquesta mala ratxa de 4 derrotes seguides. A l'inici del partit, sobretot, el poder agafar una mica d'avantatge ja, ens ha donat la confiança que no teníem els altres dies, per exemple. L'equip blau i negre rebrà ara el Sabadell Bàsquet, mentre que la Llefi visitarà Fontajau per jugar contra l'equip gironí, en horari de diumenge a les 12 del migdia. Una bona ocasió per recuperar sensacions amb una victòria i qui sap si una posterior recompensa a Can Roca. I si no, que li diguin a la Irene. Clar, estem jugant diumenges per la tarda, que si perds i fas un mal partit, el dilluns costa una mica més. Però bueno, a veure si el traiem i celebrem amb un dinar. A la primera masculina, victòria del Llefià en el derbi badaloní a Països Catalans per 70-81 i victòria del Santa Coloma B en el derbi comarcal a la pista del Sant Pep per 53-66. El Sant Nicolau B es va emportar la victòria de la pista del Matadepera i el Castellà a la pista de natació Terrassa. El Sant Jordi Blau es va imposar el Castellet i el Badalonès va guanyar amb contundència el derbi badaloní a Casa Gemes per 38-60. El Círcul B va perdre la plana per 66-69 contra la Salle Manresa. Lidera el Santa Coloma B, que va aprofitar la derrota de la Minguella B, que ocupa ara la segona posició empatats de victòries amb els seus veïns de Llefià, amb 13. 12 per Sant Nicolau B, 13 també per Badalonès, però amb un partit menys, seguits de la Salle Manresa i separats per 4 victòries i a Sant Jordi Blau i Círcul B.
7 per Natació Terrassa, 6 per Castellet, 5 per Natzaret, 4 per Castellà i Matadepera i tanca la classificació al Sant Josep de Badalona amb 5 victòries per un partit menys. La vida és més fàcil amb Àlex Enyeso. Un mes després de la seva lesió, l'MVP ha tornat a les pistes per la Porta Gran, 30 punts en el derbi contra el Sant Andreu i recital a una pista on, recordeu, la temporada passada en va notar ni més ni menys que 41. Bon moment per tornar a la rotació d'una Llefi que la derrota sobre la Botzina de la setmana passada no ha de tapar la bona dinàmica que ha agafat l'equip en les darreres setmanes. Aquest any és acoplant-se una mica al joc de l'Àlex, d'en Marcos, i crec que ho estem aconseguint. De fet, 2-3 jornades hem estat sent l'Àlex i crec que hem aconseguit un bon nivell, però bueno, avui ja ha ficat 30 i nosaltres ens acoplem a ell i a com juga. Però tot i així, crec que com a equip hem fet un pas endavant i hem evolucionat molt en el nostre joc. L'Àlex l'hem recuperat després d'unes setmanes que no ha pogut entrar massa amb l'equip. Els nervis de que vens d'una derrota quan vols estar allà dalt, no? Hem aconseguit al principi entrar amb molt d'encert al partit i a la mínima que hem fallat una mica els tirs i hem baixat l'encert, doncs ells s'han posat dins del partit i han competit. Estem intentant no viure tant de noms ni de individualitats i estem aconseguint jugar més alegres, que tothom participi en el joc. 17-27 d'inici que marcava ja el terreny pels llafianencs en un match entre dos equips amb objectius completament oposats. El Sant Andreu va acceptar el repte i va competir fins al final i pot estar, de fet, ben orgullós Víctor Herrador de l'esforç de l'equip. Molt mèrit la feina de les darreres setmanes on ha reestructurat els rols i tot i així ha anat sumant victòries per sortir de baix. Kevin López continua creixent i aquesta setmana va sumar 17 punts, mentre que Raúl Díaz, amb 15 punts en 20 minuts, també va estar força entonat. L'argentí Gino Parnissari també està sumant el seu granet de sorra. Llegué el año pasado al club, estoy muy agradecido porque me he adaptado muy fácil gracias a ellos, a que me han incorporado, son un gran grupo. Realmente se podría decir que son como una familia, muchos vienen jugando juntos hace años y ya para conmigo están tratándome de la misma forma. Así que muy contento de jugar acá en España, bueno, un sueño que tenía de chico y bueno, lo estoy cumpliendo. Que crec que hi ha molta diferència entre els dos equips, crec que és una realitat, però nosaltres treballem molt i també treballem durant el partit per tenir les nostres opcions. Això s'ha transformat al tercer quart, ojalà hagués estat el primer i que fos tot el partit allà enganxat, però tot i així hem tingut opcions fins al final i hem estat molt a prop. La parella Morales a l'eix continua donant tardes de glòria a l'afició sense Pede ni Monterde. Lesionats, 10 i 15 punts per tots dos respectivament i a més partit especial per un historiador que tornava a la que havia estat casa seva la temporada passada on va jugar sota les ordres de Jordi Tena. Ha sigut un derbi molt especial, l'any passat jo jugava aquí a Sant Andreu i bueno, amb això també has d'aprendre a jugar-ho perquè els derbis no són un partit més, vull dir, les possessions sempre estan més elevades i crec que ho hem sabut portar avui i per això ens hem endut la victòria. A primera territorial femenina, derrota clara de les franqueses davant del Parets i victòria també clara per 58-44 de Sant Andreu de Natzaret en el derbi badaloní contra la Minguella B. El Granollers va guanyar de 20 al Calella i el Vilassar de Dalt de 29 en la seva visita a Mataró. El Mollet no va tenir piedat de l'Arenys ni el Montgat del Sant Celoni. Per últim, el Sant Josep s'afiança en el lideratge amb una nova victòria, la setzena, aquesta vegada per 69-63 sobre el Canovelles. Líders indiscutibles són les del Sant Josep, a 3 victòries del Granollers, 11 per Calella, les Franqueses i Sant Andreu de Natzaret i 10 per Montgat. Les segueixen Canovelles, Parets i Mollet. Per sota trobem l'Arenys al Sant Celoni amb 6 victòries del Vilassar de Dalt, 3 per Minguella B i tanca la classificació al Mataró amb 2 victòries per 16 derrotes. Marta Cobos i els seus 20 punts encaminen cap a la victòria al Sant Andreu contra la Minguella B. Derbi ple d'al·licients, tal com ho sabia Uri Estruc, que no se'l va voler perdre amb els seus sogres a la graderia del Fred Ausias Marc. No va tenir el millor partit, però la Laia González en una Minguella que no va poder comptar ni amb Àlex Caus ni Eli Barros, que s'ho miraven impotents des de la banda amb el xandall posat. Amb aquestes dues baixes ho va aprofitar molt bé Cobos i també l'experiència de jugadores de la talla de Tània Hurtado per liderar el Sant Andreu cap a l'onzena victòria. Ha estat igualat la primera part, l'únic que després la segona part hem activat més en defensa sobretot i bueno, pues al final el resultat és el que és i hem acabat guanyant a base de la defensa.
Volem seguir i estar a la part alta, volem estar dalt, ens encantaria pujar a segona. Veníem d'una ratxa una mica dolenta i crec que ens hem sabut defensar en un rival doncs, que era molt potent, sobretot per dos o tres jugadores que ho fan molt bé. Tot i la diferència de 7 victòries a la classificació, el derbi va tenir una primera part disputada amb una Minguella que va plantar cara. Amb el 37-63 de l'anada en el record, l'equip de Dani Hernández va saltar la pista amb una predisposició i millora evidents, reflex del bon treball de les últimes setmanes, tot i que no sempre hagi sortit cara al marcador. Elles van estar molt més superiors que nosaltres, amb tot el mèrit, òbviament, que comporta, i avui penso que la primera meitat l'hem lluitat de tu a tu, i en comptes no, dels 20 minuts que han fet, molt bons, ofensivament i defensivament, i que bueno, intentéssim allargar-ho al màxim possible en aquest tercer quart, que normalment ens castiga, i bueno, que s'ho mereixien a la feina que fan cada setmana. L'equip d'Albert López, per la seva banda, va prémer l'accelerador el tercer quart, tot i no comptar amb Paula Pérez. Baixa sensible i van dosar un 18-8 al tercer període que van disparar l'avantatge fins als 17 punts de diferència, que van ser pràcticament definitius. I que en els derbis és igual que estiguis bé, que no estiguis bé, que vagi de dalt, que vagi de baix. Vull dir, nosaltres ja ens esperàvem un partit ajustat. No hem atacat malament, vale? Però no hem sabut resoldre bé en els tiros curts, a la primera part. En canvi, a la segona part hem pogut imposar un ritme més alt de contraatacs, de defensar bé. Hem sabut buscar bons tirs. Sí que és veritat doncs, que algunes vegades hem agobiat i no hem sabut trobar la millor opció, però en general hem jugat força bé, molt contentes de com hem pogut resoldre el partit i poder baixar la mitja de l'anada. Quart-quart doncs, hem pogut fer el que hem pogut, tornant a remarcar que realment no som, o sigui, ens mereixem més que no perdre de 30. El Sant Andreu continua empatat a 7 derrotes amb un grup de 3 equips en el tercer lloc. Calella i les Franqueses són els seus rivals per estar a la zona alta, mentre que la Minguella B s'ha de fer fort al Coliseum. I tot passa per guanyar els partits de casa aquesta setmana, una nova oportunitat contra el Mollet.